Bon dia, com esteu? Patxacos espoliades com bones? Sí? Molt bé, això m'agrada. Ara us explicarem un conte i perquè podeu fixar-vos-hi molt bé i veure molt bé els dibuixos, la Paula porta els dibuixos més grans. Estigueu atents i atentes, vale? Que després us faré preguntes, a veure si us hi heu fixat molt. Ens hi fixarem molt? Vinc ajudant-hi tot, eh? Què us sembla? Preparats? Primer, obrim orelles ben obertes. Ben obertes aquestes orelles, despertem-les bé. Sí? I les boques com han d'estar? Ben tancades, sí? Està tothom preparat? Doncs preparem-nos, qui no ho estigui, sí? Vinga, començo. Em dic Asim, però tots em diuen viatger del món. He viatjat tants països i he caminat per tants llocs que la meva pell ha canviat i ara és de color blau. Ja no és blanca com abans o de color fosc com la nit, ni tan sols de color xocolata, ni una mica groguenca. No, la meva pell és de color blau. Blau com el mar, que es troba en totes les parts de la terra. I no necessito res, quasi no vaig vestit. A part de dalt, no porto cap camisa ni samarreta. En els llocs on he anat, si feia molt fred, m'han vestit i m'han abrigat. M'han donat les seves camises, m'han posat els seus abrics. A la part de sota, sempre porto una faldilla que m'arriba als genolls, pròpia d'unes tribus antigues i unes simples sandàlies. Algú de vosaltres porta sandàlies? Sí! A vegades portem sandàlies quan fa molta calor als peus, no? Gràcies, Adrià, ja les he vist. Hi ha tres coses que em caracteritzen. Sempre porto un bastó llarg per recolzar-m'hi mentre camino, una cinta al voltant del cap de color verd, que és el color de l'esperança. I a darrere la cinta sempre hi porto cinc plomes. Una de color blanc, una de color taronja, una de color verd, una de color turquesa i una altra de vermella. I cada ploma representa un dels cinc continents del planeta. La ploma blanca és per Àsia. Hi ha algú aquí que hagi nascut a l'Àsia? Sí! No? Àsia no? Sí! Bueno. Ah, molt bé! Molt bé, Àsia! La taronja per Àfrica. Qui ha nascut a Àfrica? Àfrica, jo crec que hi ha més gent que ha nascut a Àfrica, eh? A veure, a veure... Clar, hi ha gent que ha nascut a Àfrica, i tant que sí. La Berta per Europa, ho ha nascut a Europa? Jo he nascut a Europa, algú més? Molt bé! La turquesa per Oceania. Oceania, jo no sé, és molt lluny, Oceania. No has nascut a Àfrica. O aquí. I el vermell per Amèrica. Qui ha nascut a Amèrica? He anat per tots els llocs... Ja podem baixar les mans, ja, que si no us cansareu. He anat per tots els llocs... Ui, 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 em sembla que aquest conte s'està desfent. Atenció, repassem. Orelles? Obertes. Obertes. I boca? Molt bé, ho heu après, us heu fixat molt bé, eh? He anat a tots els llocs i de tothom. He après i m'he enriquit. Fa turisme, eh? Ho heu vist?
He conegut Pasnol, ah sí. He conegut bona part de les tradicions i cultures tan diferents entre si i tan boniques. I nosaltres avui també hem après de cultures culinàries i de menjar. Estava bo tot, eh? He jugat amb infants de mig món i aquí nosaltres també juguem amb infants de també mig món. Fem el mateix que el conte, eh? M'he assegut a terra amb ells, m'han ensenyat els jocs més increïbles i divertits. I no feien falta paraules, un simple gest, una mirada, un somriure... I ens hem entès i hem rigut moltíssim. A qui li agrada riure d'aquí? A mi també m'agrada molt riure i ho hem de fer molt. I els homes i les dones m'han ofert els plats més exòtics, com aquí a l'escola avui, no? Un aplaudiment per aquests plats que hi ha fet. Bravo! Amb les espècies més variades. He menjat amb ells i els he donat les gràcies. Un aplaudiment per donar les gràcies a tothom que ens ha fet aquest menjar tan bo. La meva pell està colorada pel sol, però el més important de la meva experiència és que totes les persones m'han ensenyat a estimar i jo a elles. Així que quan em veuen des de lluny i em criden «Ah, sí!» i per molta gent que no sap el meu nom, simplement sóc l'home blau, el caminant i el viatger del món, com tots nosaltres. Un aplaudiment per tots vosaltres. Superbé!